Hola a tots i a totes, benvinguts de nou al canal de YouTube de l'Ajuntament de Benifaió, un canal en el qual han utilitzat tots vostès per poder veure en directe molta part de la programació de les nostres festes. I ja avui, 22 d'agost, a punt de concloure aquestes festes diferents 2021, les festes diferents, batejades així per l'Ajuntament, doncs per les normes sanitàries en les quals s'han hagut d'acoplar la programació, i sobretot per aquest toc de queda que hem tingut fins al dia 16 d'agost. Han sigut unes festes diferents, però no per allò amb una oferta de baixa qualitat, perquè és cert que ha sigut una programació molt àmplia per a tots els sectors d'edat, donant-li protagonisme a la cultura, a la música, als espectacles infantils, música en directe, i tot això anem a fer un balanç. I què millor que fer un balanç d'aquestes festes 2021, d'aquests 15 dies intensos que avui ja posem el punt final, que amb les dues màximes autoritats, en aquest cas a l'alcaldessa de Benifaió, Marta Ortiz Martínez. Hola, bona vesprada. Bona vesprada, ja, nit. I com no, a Mer Anyol Buixec, la regidora de festes, l'encarregada també d'aquestes festes històriques, d'aquestes festes diferents de 2021, que s'ha treballat i de valent. Bona vesprada, bona vesprada. M'agradaria començar este balanç, pues, com no, en la nostra alcaldessa, Marta. Perquè, clar, organitzar això és complicat i el que esperes és que els veïns pues, tinguin pues, una bona actitud davant i les normes i les restriccions. Com valores l'actitud dels nostres veïns i veïnes? Pues, en general, l'actitud que hem tingut durant els 15 dies de festes diferents, com bé comentaves en la introducció, nosaltres ho hem comentat i fem una valoració molt positiva. Dintre dels actes que, diferents actes que hem anat organitzant, hem vist que els veïns i veïnes de Benifaió han respost molt bé a les mesures, han sigut conscients de que estem en unes festes diferents, immersos en una pandèmia, en la que ja duguem pues, molts mesos, no? Més d'un any i mig dintre de la pandèmia, i nosaltres la valoració que fem és positiva. Va ser una aposta el fer una programació intentant que cada dia incloure algun tipus d'esdeveniment i confiarem en els veïns, i els veïns pues, han respost molt bé. En una situació pues, que també han tingut les seues dificultats, com no, pues, el control de les mesures i també pues, l'aforament que hem tingut que limitar en cada acte festiu, però també ens hem anat adaptant cada dia i pensem que com he comentat, la valoració és positiva, la resposta dels veïns ha sigut positiva i hem pogut fer unes festes diferents 2021 respecte a l'any passat, que la veritat és que va ser unes festes pues, bueno, adaptades a les circumstàncies, però no van poder celebrar pràcticament quasi ningú tipus d'acte. Recordem, com bé diu Marta, que en les festes 2020 pues, acostem un poc per donar un poc de record, no? Ixos documentals que molts veïns i veïnes recorden, en el que se feia una àmplia valoració de com les festes havien evolucionat a Benifaió. Pues una actitud positiva, com ve diu l'alcaldessa, Mer, perquè un poc hi era la intenció, no? que els veïns i veïnes pues, valoraren l'esforç que s'havia fet. Perquè organitzar aquest tipus de festes és complicat. Ha sigut molt complicat. El valorem molt positivament, però per poder organitzar-los va ser molt complicat, perquè teníem que mirar moltes coses. Quan començàvem a organitzar teníem molts pocs positius, i després ens vinguin de repent ja n'hi havia més. Teníem que anar valorant cada setmana conforme ens venien les dates. Entonces ha sigut molt complicat. Teníem que fer també l'aforo, la gent volia vindre, no podíem ficar més aforament. Entonces, clar, dins de totes les normes que hem tingut que agarrar, pues, la veritat és que ha sigut complicat. Però bueno, jo crec que al final ha sigut una cosa positiva. Ho han pogut aconseguir, han fet actes per totes les edats, han vingut, han respost molt bé i dins de tot estem contents, perquè sí, dins de totes les dificultats la veritat és que ho han pogut aconseguir. A més, també el que apuntava la regidora, la meva companya Mer, des de que van començar a programar les festes patronals, també van prendre una decisió, una postura sí. clara respecte a la programació de festes, perquè clar, les mesures també s'han d'anar canviant dintre de prèviament a les festes i dintre ja immersos en les festes patronals.
també van valorar i van decidir adoptar una postura prudent també, en unes mesures prudents i restrictives, per així pues, anar, com bé ha comentat, controlant un poc les festes i l'evolució de la pandèmia en Benifaió. No? I això pues, ha tingut la seva dificultat a l'hora de pues, triar els espectacles, programar, però bueno, la valoració que ha fet Mer és la correcta i esperem que l'any que ve puguen celebrar unes festes ja quan les coneguem. Com cal i les tradicions. Com bé diuen, ha sigut un treball de molta responsabilitat i és cert que la incertesa començava el 7 d'agost, perquè el dissabte 7 d'agost el pati del Col·legi Santa Laura es convertia en el punt inicial d'aquestes festes diferents. I ahí pues, començàvem un poc en la incertesa de veure què és el que teníem per davant. Un acte d'aquest 7 d'agost on per primera volta es batejava com a pregó de festes. L'alcaldessa Benifaió volia cedir el testimoni a aquest col·lectiu de clavaris i clavarieses, clavaris de la Divina Aurora i clavarieses de la Mare de Déu d'Agost 2020 i 2021, que bueno, han tingut per davant una pandèmia i no han pogut gaudir com tocava de la seva festa, i per això els protagonistes eren ells. Era un poc un pregó per a donar-los a conèixer, perquè la gent poguera veure a través d'aquests vídeos, a través dels seus discursos, el que havien treballat, perquè havien estat dins de la situació molt actius i sempre, sempre dos col·lectius, sense prendre la il·lusió i la responsabilitat que es pertocava dins de la seua part festiva. Si es pareix, Marta i Mer, anem a veure un xicotet resum de com aquest dia parlaven per a tot el poble, perquè recorden que també ho fèiem en directe, pues els respectius presidents dels dos col·lectius, com parlava Kevin i Eva, i com també se dient també la paraula als clavaris d'honor, a la clavariesa d'honor, Maria Jesús, i com no, al clavari d'honor, Víctor. Quatre intervencions que foren molt aplaudides i, com no, ells foren els protagonistes d'eixa nit. Quin era el meu sentit per a ser la clavariesa d'honor? Tenia clar. Estar. Estar per a tot allò el que necessitareu. També he de dir que m'han necessitat ben poquet i d'això estic molt orgullosa. M'han necessitat molt poquet perquè tinc l'honor d'amadrinar a 24 dones exemplars que després d'haver perdut el seu ikigai com a grup han sabut afrontar-ho, acceptar-ho i reinventar-se. Han lluitat per seguir la festa endavant, per no perdre la il·lusió. Els vaig explicar el sentit que té la festa. La festa a la Divina Aurora, la festa religiosa. I pareix ser que al final ha arribat el moment de celebrar tots junts aquesta festa. Tampoc és com la vas viure jo fa uns anys, com a clavari. Molt diferent. Però he viscut en la meva primera persona a través de la seva mirada, il·lusió. He vist assumir el repte de som pocs i endavant. He vist la seva mirada d'alegria. He vist molta implicació davant d'una festa religiosa amb l'Església i una implicació amb el poble, amb l'Ajuntament. Vaig veure la seva mirada i en la seva mirada d'ella tot pel nostre poble. Amb un lema que em varen dir fa uns mesos, recordant-me allò de murieron con las botas puestas. En altra línia, pel que fa a les vivències pròpies com un dels col·lectius festers, sempre recordarem amb afecte els esdeveniments que hem pogut gaudir i en què hem vist aplicada la nostra màxima preferida, Convoi. Però també és cert que el Convoi decau un poc després de 2 anys perseguint erràticament i quasi veient com toquem a les puntetes dels dits, eixa alegria que irradia Benifaió quan és vist de festa. Aquesta experiència pense que ha servit per evidenciar que hi ha factors que no podem controlar. Que pots somiar-ho tot, pots voler-ho tot, treballar-ho tot, perseguir-ho tot, i de sobte que una rata penada a l'altra punta del món t'avance per la dreta i ho enderroque quasi tot. Finalment, un gràcies molt gran a totes les nostres famílies, als pares, a les mares, als iaios, a les nòvies, a les amigues, als amics i, sobretot, a les nostres acompanyants, per la paciència i l'ajuda que ens han donat. Gràcies. Respecte a la situació actual, he de dir que moltes persones ja no estan per culpa d'aquest virus i vull donar-vos el còndol de part de tots els clavaris a totes les famílies afectades.
ho sentim de tot cor. Ara sols queda mirar endavant i pensar que ja queda menys i que tard o prompte tot això també passarà. I bé, Kevin, abans de baixar, què et pareix si fem el que ens ha encomanat en la seva intervenció la senyora alcaldessa? Anunciar a tots i totes l'inici d'aquestes festes diferents, però al fi i al cap de les nostres festes. Clar que sí, Eva. Com a president dels dos col·lectius, de clavaris i clavarieses, aquest any tan diferent ens ha donat un honor, però és un honor amb responsabilitat, perquè hem de donar inici a les festes. Uns actes programats per al nostre Ajuntament, complint sempre les normes sanitàries establides. Exactament, Kevin. És molt important recordar ficar-se sempre la mascareta, guardar les distàncies de seguretat i respectar els aforaments establerts. Solament d'aquesta manera podrem gaudir d'aquestes festes diferents que comencen avui i més o menys s'acabaran, com bé sabem, el dia 22 d'agost. Algú ho allargarem més, crec jo. Segurament. Avant, pues, les festes diferents del 2021. Queden oficialment inaugurades les festes diferents del 2021. I ja hem escoltat pues, els discursos i aquestes paraules pues, d'agraïment, emocionats, dels presidents dels dos col·lectius i els clavaris d'honor. I ara fent, continuant amb aquest balanç, sí que m'agradaria que fer un poc de memòria del que dona de si aquests 15 dies, pues Marta, em digueres de tots els actes de la programació, en quin te quedaries? De dir, on has vist el públic entregat o potser t'ha sorprès de dir, ui, este acte potser no s'esperàvem este calor de la gent i la notat. En el teu cas, en quin te quedaries? Ui, la pregunta és molt difícil perquè la veritat és que hem viscut cada acte de la programació d'una manera molt especial, no? Veníem d'un any sense festes i el poder recuperar en certa manera una programació festiva, les nostres festes patronals, festes diferents 2021, pues, tots els he viscut amb moltíssima intensitat. Des de les bandes de música, que han tornat a fer el seu concert de festes, Harmonia del Parnàs, els tributs, els espectacles infantils, els musicals i la nit d'artistes locals, que ha sigut una nit també oberta als veïns de Benifaió per a participar, el teatre, realment els hem viscut tots de una manera molt intensa, com he comentat. L'Ajuntament, a l'hora de programar, quan estàvem mirant, teníem unes limitacions, no? Tenia que ser un recinte tancat, en un control, i van tindre clar que apostar per la música en directe i els espectacles en una vessant més cultural i d'oci era el que havien de fer. I la veritat és que quedar-me en uno, també hem tingut la programació religiosa, els actes religiosos, pues hem vist també els clavaris i les clavarieses, també il·lusionats finalitzant la seva festa, no? Després de dos anys. I la veritat és que les danses, és que no sabria dir-te un, perquè com he dit, després d'un any tan difícil, no, que hem passat de respecte a l'agost de l'any passat, però duguem ja molts mesos més, no, pues, ens hem viscut tots pues, amb molta alegria i sobretot amb molta esperança de que a l'any que ve puguem fer unes festes amb normalitat. Però tota la programació l'he viscut molt intensament i no sabria dir-te un. Correcte, perquè clar, després, quan diu l'alcaldessa, després d'aquests mesos tan complicats, no anem a ser exigents. El que hem tingut bo l'han pogut gaudir com tocava i ha sigut una programació variada, com bé ha dit, la cultura. Recordem aquestes visites culturals guiades, que la cultura també forma part. O el treball també del nostre cronista, Enric Marí, pues, en aquesta xerrada sobre patrimoni privat, tota aquesta història documental de Benifaió. I jo crec que han sigut unes festes, no, Mer, que també és complicat quedar-se en algun acte, perquè com a regidora de festes, no sé, llançaries a lo millor, destacaries algun acte. Jo l'únic que destacaria, vull dir, que tot el que ens ha costat, el poder aconseguir, el poder tindre una programació, pues, la veritat és que apostarem molt per la música en directe, per la música, per la cultura, perquè la gent poguera gaudir directament d'uns artistes, igual com els nostres locals, com els tributs que hem tingut d'Alejandro Sanz i de Fito Fittipaldi, que la veritat ens ho passarem superbé. Va ser una nit que la gaudirem super a gust i que ens desconnectarem un poquet de tots els problemes que poguerem tindre alrededor, el que han passat. I també, pues, a mi, el que, per mi, perquè jo també sóc una miqueta fallera, una miqueta prou, entonces el sentir l'olor de la pólvora que feia molt de temps que no sentíem, Elisa Mascletà que tirarem,
jo què sé, això per mi ha sigut el que més m'ha omplit i per almenys el poble ha gaudit una miqueta d'aquesta oloreta que ja fa molt de temps que no sentim i que tan a gust mos, els valencians tan a gust mos queden quan la sentim. Entonces, jo crec que això més o menys és el que més m'ha entrat a mi, però el tribut i tot el que han dit, la veritat és que el que diu Marta, igual com el de les visites guiades, que la veritat tingui molt d'èxit, han anat tots els anys, igual que l'any passat com en guany, la veritat és que la gent ha respost molt bé, els agrada molt, i veure els nostres monuments que tenim així en el poble, igual com el mercat, igual com així l'Ajuntament, o la torre, sobretot la torre, la gent gaudís molt d'anar a veure-la i per la nit fa molt bonic, molt il·luminat. Perquè a més, en cada acte, no? Com hem comentat al principi, s'havia intentat fer una programació per a tots els grups d'edat, no? Entonces, veure a la gent quan te dia, Marta, mira, Homer, ens ho vam passar molt bé, no? També la nit, que intentarem posar el foc en la gent, pues l'homenatge també als nostres majors, no? Perquè des del 2019 hem pogut fer soles un sopar d'homenatge als nostres majors, després vinga la pandèmia, sabem que és una nit molt especial per a ells, l'esperen tot l'any, se junten moltíssima gent, i clar, per a ells i nosaltres, entre l'any que es va ploure, que això va ser, bueno, a forma ja part de la història de les festes. De la història negra. De Benifaió, després ara per la pandèmia, doncs, bueno, intentarem també buscar un espectacle que pensàvem que els anava a agradar, en parada en la, con la dècada, i és això, veure la reacció del públic quan te diuen, mira, ens ho hem passat bé, ens ha agradat, bueno, sempre n'hi ha de tot, no? Però en general, pues, la reacció pues, és també una de les coses que t'omplin cada acte, no? I després, com bé ha dit Ber, i ha ficat ahí un punt molt, molt bonic, no? El tema de les masquetades, del foc, abans, després ho comentarem, que en poques hores anem a tindre aquest fi de festa amb els focs d'artifici, i la música, perquè no hem tingut provesons, no s'ha pogut, però sí que és cert que la música en les nostres dos societats musicals, en les nostres dues bandes, la Societat Artístic Musical de Benifaió i l'Associació Amics de la Música de Benifaió, també els músics s'han acoplat també de valents a aquesta situació, no, Marta? A nivell d'escenari, les distàncies entre els músics, vull dir que és un punt, Benifaió és molt, com bé diu Mer, molt polvorí, no?, de foc, i també molt, molt musical, i han estat present. La veritat és que sí, i nosaltres estem molt agraïdes perquè sabem que suposa un treball molt addicional el fer un concert o el fer un espectacle en les condicions de pandèmia que tenim, i s'han volcat per tirar endavant els concerts, tenien moltes ganes d'oferir la seva música i el seu treball al poble de Benifaió, i òbviament nosaltres també hem intentat estar ahí a l'altura de les circumstàncies, i penso que la resposta pues, ha sigut en els dos concerts que comentaves pues molt bona, i jo també veia pues, que els músics també en part estaven contents perquè tornaven a tocar. Claro, ens falta molta música, no?, dintre de la programació de les festes, pues, en les provesons, en les arreplegues, i això pues, dona molta alegria, no?, al poble, i la veritat és que estem molt agraïts perquè s'han adaptat, ells són conscients de les mesures perquè duen fent pues, tota la pandèmia, sempre que han pogut, i la veritat és que sabem que suposa, com bé comentàvem, un esforç addicional i... De fet, com les integrants i els integrants del grup Benifaió en Dansa, que fa no res, han oferit el seu espectacle, el poder també acoplar-se, vull dir, no sols la programació s'acopla, sinó que la gent, els veïns que participen en societats musicals o Benifaió en Dansa, per exemple, s'han acoplat molt bé a l'espectacle que teníem o a l'oferta cultural o musical que teníem que oferir. Pues sí, perquè l'any passat, ho recordàvem, el dia de la festa al poble, de les cosetes que vam poder fer, recordeu que vam fer l'itinerari en diferents parts del municipi per intentar apropar la festa a tot el poble. Vam partir... Un moment emocionant. Va ser emocionant perquè vam comptar pues, les dues associacions musicals que tenim, les vam partir per el poble, Benifaió en Dansa va fer un espectacle també, una actuació, perdó, en itinere, però és que aquesta la normativa no ens ho permet. No ens permet fer aquest tipus d'esdeveniments,
I la veritat és que també pues, el que comentàvem, no? Pues, ell és tot el grup, suposa també un esforç addicional, eren també una part important de les festes, ho són, no? I el dia 15 sempre feien la seva baixa de danses, en la que pues, moltíssima gent també de pobles del voltant venien i oferien pues, un acte de cultura de tradicional valenciana imprescindible en la programació de festes, no? Que ara pues, per les circumstàncies no se pot, no? Però veiem que pues, han adaptat, ho faran, en estàtic, ho han fet en estàtic, per oferir, no? Aquesta part també de la programació dintre de les circumstàncies de pandèmia. I la veritat és que pues, tots hem intentat anar acoplant. El mateix que la part religiosa, recordem que les festes de Benifaió del 15 al 22 té una part religiosa, que es dediquen a diversos sants, des de la Mare de Déu d'Agost, el passat dia 15 fins avui, 22 d'agost, festa del poble en honor a la patrona Santa Bàrbara. Si vos pareix, anem a escoltar també al rector, a don Félix Duart, perquè ell també ens ha fet una valoració de tota aquesta part religiosa, com també l'Església ha hagut d'acoplar-se, pues, eliminar les provessons, pues, un aforament a l'hora dels assistents a les eucaristies, han tingut també un poc també que llevar el típic pues, ofertori, les ofrenes, i acoplant-se, i crec que, bueno, que també necessitem que don Félix Duart, el rector de Benifaió, pues, es faci una valoració d'aquestes festes religioses, també que del 15 al 22 pues, han pogut també participar els nostres veïns i veïnes. Les festes patronals d'enguany de Benifaió s'han celebrat d'una forma extraordinària. És de veres que no s'han pogut celebrar alguns actes com a 3 anys, però s'han celebrat els actes més importants, que és cada dia l'Eucaristia del sant corresponent. La participació ha sigut considerable, tenint en compte les mesures de seguretat que estan establides. La gent ha reaccionat bé i ha correspost bé. Efectivament no s'ha pogut fer les provessons, però se faran a 3 anys. Però el més important s'ha pogut celebrar, que és l'Eucaristia de cada dia. La participació de la gent dins de l'Església és molt important i s'han respectat sempre i estan acostumats a l'aforo, les medides de seguretat, tot el que n'hi ha que fer, la gent ja ho té assumit i ho fa d'una forma extraordinària. N'hi ha que considerar que ho han fet molt bé. La resposta de cara de l'any que ve ja és molt considerable, tenint en compte que ja estan presentades les xiques que van a fer la variesa de la Mare de Déu d'Agost, també els clavaris de la Divina Aurora, i també les altres institucions van a incorporar-se per a poder celebrar l'any que ve unes festes com sempre. El desig és que aquesta situació passi quant antes i que se puguen celebrar les festes com tots els anys. Això seria el més important i el que desitgem que se realitzi efectivament. Pues ahí hem tingut la valoració del rector don Félix Duart d'aquestes festes religioses, unes festes en les que dins d'aquest apart religiós una de les professions estrella, que tot el poble desitja de nou poder participar, poder sentir aquesta olor a pólvora que diu Mer, és la nostra tradicional professó del foc. Una professó del foc que enguany també s'ha pogut fer d'una forma molt mínima, una pincellada, no? Perquè estiga present. Sí, la veritat és que mos sap molt greu que no se faci aquesta professó, perquè és la professó típica d'ací, típica de tot arreu, que no se fan igual. Els clavaris disfruten molt, de guany no ha pogut ser, l'hem passat tampoc. I la veritat és que ens sap molt greu no poder fer aquesta professó, però bueno, hem pogut fer una pincelleta, el que és donar tipus un homenatge a lo que és aquesta professó, i el que han fet pues, ha sigut pues, això, la mateixa porta de l'església per l'Esprà, pues, s'ha tret a la Mare de Déu, i els clavaris d'enguany, més els de les altres corporacions, com són les penyes, i els de 25 anys, que tampoc han pogut fer, i tota la festa que ens haguem volgut celebrar enguany, pues, i hem fet una miqueta d'homenatge a la nostra Divina Aurora i han tirat uns coetells, unes bengales, per a poder homenatgear el que és la professó Ixa del Foc, que per desgràcia, pues, clar, enguany no. I esperem que l'any que ve puguem celebrar-la. Celebrar com toca. Serà ben llarga, ben llarga, ben llarga, perquè volen eixir molta gent l'any que ve. Serà ben llarga. Sí, la veritat és que és el que comentàvem, no? Des de totes les perspectives i vessants de la programació s'han tingut que adaptar a unes festes, i la part religiosa i l'església també, i s'ha fet un esforç per tirar endavant
tota la part religiosa de les festes, cada dia dintre de la seva festivitat. També fan un esforç en intentar que cada dia de la programació pues, tinga un col·lectiu de joves, d'homes, de dones, per a intentar tirar endavant les festes. No? Estan implicats dintre de les circumstàncies i això s'ho té que valorar també i nosaltres ho valorem. I respecte a les provessons, pues, com bé ha comentat Mer, duguem 2 anys sense acordar, també, n'hi ha que dir-ho, 2 anys sense acordar, que és molt típic de Benifaió, sense la processó del foc, i este any pues, no volien que dintre de la programació se perguera, no? o millor dir, volien reflexar el que és l'essència de la processó del foc, per un costat, i de la processó de la festa al poble, que també la disfruten tot el poble de Benifaió, pues no, pues en les danses i això que normalment sempre participen també. No? Han sigut aquests 2 punts que hem volgut que s'hagin representat. Sabem que els col·lectius, pues, els joves, les clavaries, els clavaris, les penyes, pues, claro, enyorem molt el poder celebrar la festa quan la coneguem, però les circumstàncies són les que són i esperem, com comentàvem, pues, que l'any que ve, no? El poder fer la processó ben llarga. En totes ben les persones llarga. Que s'han quedat en ganes d'eixir, tant la processó del foc com la de la festa del poble. Pensem que pues, esta nit està previst que a les 11 de la nit des de l'Ajuntament es posi pues, el punt final a aquestes festes diferents 2021 i es farà també, Marta, d'una forma diferent. Sí que m'agradaria pues, que en esta finestra oberta pues que convidareu un poc a que la gent estiga pendent a les 11 perquè van a ser unes festes diferents i uns focs artificials diferents també acoplats a les normes sanitàries, no? Pues per evitar aglomeració s'ha decidit que se dispare des de diversos punts del públic que la gent un poquet, un xicot lema de aguaita, no? A la porta de ta casa, aguaita a la teua terrassa, al teu balcó per gaudir en unes hores pues, de l'espectacle de focs. M'agradaria que comentares. Sí, efectivament. Quan vam estar treballant en la programació, vam pensar en que podíem fer també no? un final de festa diferent a, pues, o potser el que vam fer l'any passat o el que sempre hem celebrat normalment cada any. No? I per això vam decidir, adaptat a les circumstàncies de la pandèmia, pues, el poder distribuir aquest castell de foc en diferents punts de la població en 2 finalitats realment ho van fer. Una, per un costat, pues, per adaptar-se a les normes sanitàries i evitar pues, que se pugui aglomerar més gent de lo normal i pues, bueno, per intentar dur un control de les mesures. I per l'altra, també, pues, que té una simbologia per a nosaltres també important, que és intentar també apropar no, la festa o la il·lusió a diferents punts del nostre poble, sempre ho solen concentrar i més este any sí que ha estat molt concentrat en un punt definit, en un punt determinat del nostre municipi per les normes sanitàries i era també una manera pues, d'apropar la festa no? I el foc a diferents punts de la població, que n'hi haurà un punt en què en res ho podrem veure, n'hi haurà un punt en què tots van a coincidir en l'aire. Totes les persones podem assomar-nos des de casa, eixir als balcons, als llocs més alts que puguem tindre, qui tinga això al seu abast, el poder disfrutar no? des de l'aire pues, este final, que esperem que ens isca molt bé i agrade. Ja sigui un fi de festa com cal, ja diferent, però per lo menos gaudir-lo. Ens fiquem en no res a treballar per les festes del 2022. De fet, ja en el cap sabeu que ja estem mirant coses que sempre l'esperança de que se puga celebrar. Un desig, primer, Mer, un desig per a les festes del 2022. Primer que res, i sobretot que això ja se mos quede darrere, que siga un somni que ja ens han passat i que siga ja el que és un record i punto. Però bueno, anem a la vida a seguir si tenim que seguir i l'únic que és que l'any que ve ja no quede res d'això i puguem celebrar les nostres festes patronals com cal, en totes les tradicions que tenim, en totes les provisions que tinguem, que acabem agotats quan s'acaben les festes, però serà perquè les hem disfrutat i perquè les hem fet com tots els anys i estem acostumats a fer-les. Això és l'únic desig que tinc, que tot vagi bé, que enllaça molta salut, i que tots estiguem per poder celebrar l'any que ve totes aquestes festes. El mateix en el cas de Marta, s'aventures festes el 22 que ja
El motor comença perquè tenim ja clavarieses que el dia 15 es varen nomenar, clavaris... També vull dir, l'última intervenció, com no, d'este balanç de l'alcaldessa Marta. A veure, realment pues, vull sumar-me totes les paraules que ha dit la meva companya. Nosaltres el primer que desitgem és que passi aquesta pandèmia, no? Que la gent tinga salut, que no se'n vagin més persones del nostre poble i que puguem compartir, no? Una vegada este somni finalitze, que és crec que el desig que tenim nosaltres tots, i tots no? Pues poder compartir unes festes com, pues, com les hem celebrat, no? Habitualment. I això seria el nostre desig. A partir d'ahir, bueno, pues sí que volem fer un agraïment a tots els col·lectius que els ha pillat les festes en aquesta pandèmia, l'esforç que han tingut que fer, ja ho van dir el dia del pregó, però avui volem remarcar-ho, sí, sí, perquè no és fàcil ser jove, tindre la il·lusió de ser clavari o de ser clavariesa i no poder disfrutar, no? El que molts de la teua edat han comentat, ens ho hem passat molt bé i hem fet això, i això és molt difícil, i més quan eres jove, i això se té que valorar, que han sigut dos col·lectius que han estat ahir, han complit en la festa a pesar de les circumstàncies, i nosaltres això pues, ho volem posar damunt de la taula perquè s'ha de reconèixer, no? I ahir volem també implicar a tot el que comporta. De cara al 2022, pues, i en el desig que aquesta pandèmia passe, no? I això és el primer, pues, implicar a la gent jove, motivar-la, a partir de setembre contactarem, de que anem a treballar pues, en la il·lusió, més que mai, de poder celebrar unes festes, recuperar tot allò que ara no hem pogut celebrar, el poder compartir, el poder abraçar-nos, el poder... Pues, jo crec que això seria el desig més gran, el poder pues, fer una programació de festes com l'han conegut. Nosaltres ara veiem fotos de fa 2 anys, fa 3 anys, i dius, mare meva, això ho tornarem a veure, ho recuperarem. Pues, bueno, anem a treballar en aquesta il·lusió i en aquesta motivació. I els col·lectius nous que s'incorporen, a tots els clavaris, clavarieses, anem a treballar en aquesta línia i ens anirem adaptant, no?, en el futur, però volem partir d'aquesta il·lusió de que l'any que ve en Benifaió anem a tindre unes festes boniques, no de compartir, no les volem diferents, perquè sobretot això voldrà dir que la pandèmia també s'ha acabat i és motiu de celebració. I això és el nostre desig. Motiu de celebració, un motiu de celebració que ens quedem en aquesta paraula com a balanç, no? I com aquests arguments d'optimisme. Pues fins així, senyora alcaldessa i la senyora regidora de festes, este balanç de les festes. Recorden que també a través d'aquest canal de YouTube de l'Ajuntament de Benifaió, pues, al voltant de les 11, podreu seguir també en directe aquests castells de focs que es van a disparar des de diversos punts del poble. Un foc, un color, una pólvora, que posaran el punt final a les festes diferents 2021, amb l'esperança que les festes del 2022 siguin més segures i més normals, deixant enrere aquesta pandèmia. Unes festes del 2022 on podrem pues, valorar també que hem superat amb força tota aquesta situació i sempre, sempre amb l'optimisme de continuar des de l'Ajuntament de Benifaió fent festa i fent poble. Moltes gràcies a tots per la vostra atenció.